Hola, hola, molt bona tarda. Un dia més, ja ho sabeu, us ho he dit moltíssimes vegades, que una cosa que m'agrada molt són els esports, és el futbol, i per si encara hi havia algú que no ho sabia, Cristina Artacho és completament nastiquera. I ja tardava en venir aquí a trobar-me amb un col·leccionista de samarretes del nàstic, Pellgrana, Roger Plana, bona tarda. Bona tarda, Cristina. Què tal, com estàs? Veiem, bueno, estem aquí en un set, això és a casa del Roger, no? Que tota aquesta habitació plena de samarretes del nàstic, també veiem aquí barrilets de Chartres i alguna cosa més. M'has comentat que tens més de 120 samarretes, unes 130. D'on sorgeix tot això? Com va començar, Pellgrana? Bueno, això és un procés molt llarg, des de la primera samarreta, que és aquesta que em va regalar el meu pare, és de l'any 2001. Jo ja anava abans al nàstic, però jo soc de Valls, això per començar. No hi ha aquesta relació Valls-Tarragona. Bueno, Tarragona sí, nàstic no existeix o no existia, ara potser hi ha una miqueta més. I jo em vaig fer del nàstic, no tenia ningú a casa meva, i sempre soc un bon futbolero, he jugat al futbol, i bueno, doncs em va... Què volia jo per l'aniversari, pels Reis, per... No sé si es pot dir això dels Reis, però... Si es pot dir, jo crec, Roger. I bueno, doncs demanar samarretes i evidentment doncs, va haver un punt que només demanava samarretes del nàstic. I què passa? Doncs que arribava un moment que em vaig juntar amb moltes samarretes i vaig dir, ostres, doncs va sorgir el boom del col·leccionisme, miraves a Instagram, a les xarxes socials, hi havia col·leccionistes, i dius, ostres, doncs, d'alguna manera potser jo també ho soc un col·leccionista. Clar, o sigui, tot sorgeix de que tu, de petit, tot i ser de Valls, et vas aficionar al nàstic a partir de que el teu pare et va portar a l'estadi i, clar, a poc a poc vas col·leccionant, fins a arribar al nombre de samarretes que tenim avui aquí darrere, que poques no són. No, són unes quantes. És veritat que el boom potser va vindre després, perquè potser comprava les samarretes de la temporada o les que m'agradaven, i després ja s'ha convertit en una necessitat de tindre tots els models possibles i que me'n falten de samarretes. Bueno, a casa meva no són del nàstic. Jo soc la primera generació de la meva família que són del nàstic. Primer nàstiquer dels Plana, no? Podríem dir. Correcte. I allà a casa meva hi havia una disputa, no? Perquè uns eren del Barça, els altres eren de l'Espanyol, jo era molt petit, intentaven fer-me fotos, m'arrossegaven cap aquí, cap allà, cap a Sarrià, cap aquí, a veure si me decidia per ser d'algun equip. I al final vaig dir, jo soc del nàstic i sense més ni menys, us devia escoltar per la ràdio o algun lloc, i així va començar la meva afició pel nàstic. I pel que dius, s'ha convertit una mena de... com aquelles persones que col·leccionen els cromos, no? De voler tenir totes les samarretes de totes les temporades, primera, segona, tercera equipació. No sé si hi ha alguna que et falti, que et faci il·lusió especialment. Hi ha unes quantes, la veritat. Però sí, m'agradaria moltíssim la típica que surten els tres germans Koch, amb la meva de la Bayer, aquella... És que no l'he vista mai en primera persona. Llavors s'ha convertit com el meu sang grial, per dir-ho d'alguna forma. Perquè parlem de samarretes, clar, la gent que no sigui aficionada i que no conegui el col·leccionisme, parlem de samarretes des de quin any? Quina és la samarreta més antiga que tens? La més antiga és de l'any 76, de la temporada 76-77, que es va utilitzar 3 temporades, i així fins a dia d'avui me falten algunes pel mig, de primeres equipacions, però déu-n'hi-do, tinc un bon tou de primeres equipacions. De quina manera s'aconsegueixen aquestes samarretes? Perquè compreu entre o relacioneu amb altres col·leccionismes, amb altres col·leccionistes, parlant amb el club? Bueno, el club no, però suposo que si no molta gent li demanaria, i és normal, ho entenc perfectament. Tot i així m'han ajudat amb alguna cosa, però més aviat modernes. Com s'aconsegueix? Primer, esperant que t'arribin, no t'arribaran. No pots esperar que et surti a Wallapop, que et surti a qualsevol comunitat aquestes de compra-venta a segona mà, perquè no arribaran. Has d'anar darrere de la gent, fer amistats, com he fet moltes amistats de tot el món, pràcticament del món del col·leccionisme, demanant, anant darrere de la gent, fins i tot jo he vist una samarreta al camp i he anat diverses vegades darrere la gent, escolta, m'ha preguntat a veure si la venien, que això ja ratlla a l'acoso, o sigui que... Però bueno, però és una de les maneres, i bueno, i si no, doncs,
buscar exjugadors i comentar-los el teu projecte i intentar vendre'ls el teu projecte com que, perquè no siguin en un armari, una caixa, sinó que surtin a la llum i avui sí que estan aquí, però la meva intenció o el meu pensament és que algun dia estigui a l'abast de tota la gent del Nàstic. És la meva il·lusió. Clar, i a través de xarxes socials, no? Aquest tell grana que és el teu usuari a les xarxes, entenc que també t'ha ajudat molt a fer xarxa amb altres col·leccionistes, a conèixer gent i a poder trobar algunes d'aquestes samarretes, no? Sí, la veritat és que gràcies a les xarxes socials, sobretot, m'ha permès arribar a gent de fora, perquè sí que és veritat que el petit àmbit d'aquí a Tarragona sí que pots arribar a aconseguir alguna cosa, però hi ha moments que s'han llançat moltes coses. He trobat samarretes a Extremadura, he trobat samarretes a Xile, a Tailàndia, no falses, però... On menys et pensaries, no? Sí. I ara que comentaves, no, d'ensenyar al món aquest projecte personal, mira, vine cap aquí que ensenyarem a la càmera la samarreta que portes, Home. que de fet l'has dissenyat tu amb un altre col·leccionista, que és dedicada, no? Comentaves abans la família Cox, Santi Cox, que és el jugador més longeu, si no m'equivoco, de la història del Nàstic, no? Correcte, doncs sí, però, bueno, el disseny és del company, és del Nàstic Clàssics, que gràcies al col·leccionisme ens hem conegut i bueno, doncs, vam tenir aquesta idea comuna i ell, com que té una bona mà pel disseny, doncs vam acabar fent aquesta samarreta en honor a Santi Coc, perquè com dèiem que tenia que arribar el tema de l'homenatge de la porta, no arribava, doncs nosaltres vam voler homenatjar d'alguna manera el jugador més amb més partits i més temporades amb el Nàstic. I la samarreta que va tenir bastanta bona rebuda, sobretot a través de Twitter i Instagram, perquè, a més, últimament, no, des de la darrera temporada, s'ha creat una comunitat nastiquera a Twitter que cada vegada sembla que va més, no? La veritat és que hi ha un potencial molt gran a Twitter. Jo no dic gaire cosa perquè intento ser una persona parcial, sense donar opinió pel meu perfil, perquè si alguna vegada he donat opinió contrària a un altre equip i ja m'han atacat i potser jugo contra el meu interès, però sí que la veritat és que hi ha una comunitat a Twitter, sobretot, molt maca, molta gent i arrossega moltíssima gent i fa goig, la veritat és que fa goig i veu jovent que s'està enganxant i clar, perquè durant tot aquestes temporades anteriors hi ha hagut igual una falta molt de gent jove, noves generacions que s'enganxin al Nàstic i gràcies a les xarxes socials molta gent jove s'està enganxant. Dius gent jove com si tu no fossis jove, també et dic. Bueno, a mi últimament m'estan dient senyor i m'està fent un mal al cor que no vegis, però sí, jo sóc eternament jove. Ara només, no, després d'haver parlat del Nàstic i les samarretes, ens queda, no, desitjar que la temporada vagi bé. Aquest és el desig de tots, no tornar a viure una temporada, bueno, sí, una temporada, sí, o la de l'any passat, Però però que no un acabi any igual. nou, correcte. Que no acabi igual i que tant de bo, això sí, la teva col·lecció segueixi creixent i creixi i creixi i creixi sense límit i que algun dia, no que és el teu desig, la puguem veure exposada en algun lloc i una mica aquestes samarretes siguin de tots, no? Patrimoni del Nas i dels Nastiquers. Doncs moltíssimes gràcies, Roger, i amb vosaltres ens veiem a la propera entrevista. Adeu!